El govern creu que les bones dades turístiques del juliol han confirmat que l'estratègia de ser la primera destinació oberta aquest estiu ha estat encertada. Qualifica la temporada d'atípica, però molt millor del que s'esperava, i subratlla que amb les dades acumulades, les Balears ja són la comunitat que més turistes ha recuperat respecte de 2019. Han duplicat el nombre de visitants internacionals, arribant a un 67% des que rebíem en el mes de juliol de l'any 2019, convertim-nos en la comunitat autònoma que més s'ha recuperat aquesta data. O sigui que aquest mes de juliol han recuperat 2 de cada 3 turistes que teníem a l'any 2019. Respecte de la despesa, l'executiu destaca que 1 de cada 3 euros que els turistes estrangers han gastat a Espanya ho han fet a les Balears. La principal preocupació ara és intentar allargar la temporada al màxim possible, i per això el govern ha anunciat una inversió de 2,5 milions d'euros per millorar la connectivitat aèria. Garantir connectivitat, que aquesta és la idea, en nacional quasi en el mes de desembre i en internacional a finals 31 d'octubre, quasi en el mes de novembre, precisament per poder allargar aquesta temporada turística. El govern i el sector turístic estan d'acord en que els protocols per la pandèmia han funcionat i que cal seguir vigilants per evitar fer passes enrere. No!